arribem al final d'aquesta jornada que hem fet, la primera en aquest format híbrid del Cercle de Turisme, i ho fem amb un regal, perquè no volem deixar de fer-vos el regal. Fa un parell d'anys, els que vau assistir a la jornada que vam fer a Vilafranca del Penedès ja els vau conèixer, perquè van revolucionar la jornada. Són la gent de Music Training Lab. Ja podeu passar, l'Oliver Solano i la Mercè Mateo, aquesta gent que són coachings i musicoterapeutes i que fan coses meravelloses. Fa 2 anys, quan podríem estar offline i tots plegats, no tenir el públic a fora, com fem ara en aquest format, va fer coses meravelloses, amb els instruments i tot plegat. Ara ens adaptem, perquè no tenim més remei que fer-ho. I, Mercè, l'opció que ens doneu és construir, en aquest cas, un pont cap al futur. El que anem a fer és adaptar-nos. El que nosaltres hem fet, Clara, com tu has dit, és ens adaptarem a les circumstàncies, i això que nosaltres fem en viu us ho proposem de fer aquí on esteu. I anem a construir... Anava a dir, construeix, jo me'n vaig. Sí, us deixo amb música en directe, amb aquests instruments especials adaptats, perquè tinguin aquests efectes també tan especials. Comencem a construir amb vosaltres aquest pont cap al futur. Endavant. Moltes gràcies. Doncs el que teníem ganes de compartir amb vosaltres són 2 idees per poder construir aquest pont. La idea principal és on poses el focus, on... dependrà de quins seran els teus pensaments, que podràs actuar d'una manera possibilitadora o limitant. I què passa quan nosaltres tenim pensaments negatius, Oliver? Doncs el que passa és que activem els nostres mecanismes més de defensa, i això no ens permet que anem a fer el que farem ara, que és construir cap al futur. Apareixen... necessitem a vegades la música per aquest moment de calma. I la pregunta seria, què necessites tu perquè s'activin els teus mecanismes més adaptatius i et puguis adaptar en aquest ambient volàtil, complex, ambigu, que estem vivint i tan incert? I què és el que tu necessites per trobar aquesta calma, més enllà de respirar? Et proposem una activitat. I et proposem que respiris, que agafis, que reposis tots aquests coneixements que hem anat acumulant a la jornada d'avui, que és un bon exemple de com ens hem adaptat a les noves circumstàncies i en el que hem pogut copsar diferents exemples de que han posat el focus en l'oportunitat i no en la crisi. Et demano que, així com estàs, tranquil·lament, doncs puguis prendre consciència de com estàs i, si ho desitges, puguis tancar els ulls. Posa't en una posició ben còmoda. I pren consciència de com estàs ara. Quin és el teu entorn actual? Si tens els ulls tancats, com si els tens oberts. Pren consciència. I fes una visualització, perquè el que anem a fer és proposar-te visualitzar com fan els esportistes d'èlit, com fan els actors i les actrius abans de sortir a l'escenari. I en aquesta visualització, primer pren consciència de com estàs. Pots tancar els ulls. Mira el teu entorn. Escolta què és el que t'estàs dient. Quina és l'olor que t'acompanya? I quina és l'emoció que t'acompanya? En quin moment estàs? I així, explorat els diferents sentits, et convido a que tornis a obrir els ulls i connectem una altra vegada. I ara anem a fer aquesta mirada cap al futur. Pensa en un futur no gaire llunyà o molt llunyà, el que tu decideixis. On vols estar? I et convido a que, si estàs davant de la pantalla, doncs imagineis el que és des de tu fins a la pantalla, un petit fil, i situïs allò que desitges, on vols estar, en un espai, en una longitudinalitat. Posa el teu estat desitjat
en un tram d'aquest camí. Ja t'has imaginat com et vols trobar en el futur, el teu estat desitjat? Ho pots compartir amb una persona que tinguis a prop, o t'ho pots gravar, o pots imaginar-t'ho? I sí que et convido a que pensis què t'està impedint ara mateix arribar a aquest estat desitjat. Potser apareixen els quatre genets de l'apocalipsis, que també ho anomena així el Roger Esteller, com són la queixa, la culpa, l'excusa i la justificació. Tenim l'estat actual, sabem on volem arribar i ara anem a caminar i a transitar cap a aquest fons al futur. Et convidem una altra vegada, et convido a que tanquis els ulls o que posis tota la teva atenció en un punt fix. Així com ho estàs fent, pren consciència de la teva respiració. Imagina't aquest estat desitjat, amb tot luxe de detalls. Imagina't el que tu veus, amb qui estàs, els colors, la llum. Escolta tot allò que t'estàs dient. Fins i tot si estàs en un espai, el que t'estàs escoltant. L'olor, el gust i l'emoció. Deixa-t'ho sentir. Respira tu i així com estàs, et convidem a obrir els ulls, a que tornis aquí i que facis la reflexió de quins són els recursos que t'han acompanyat les persones, la formació, per aconseguir el teu objectiu. I així com estàs, i ja per acabar, sí que et demano que pensis i t'apuntis mentalment què és el que faràs avui mateix per aconseguir el teu objectiu, perquè tenim la certesa que la clau del teu èxit està a les teves mans. Som-hi. Doncs som-hi, estava esperant som-hi. Dic, per entrar en aquest moment. Gràcies, Music Training Lab, per adaptar-vos també al temps i amb aquest pont cap al futur. Nosaltres acabem aquesta novena jornada del segle de turisme, la primera que fem en aquest format. Esperem a la jornada desena de l'any que ve fer-la. No sé si dir podrem fer-la com abans, però com a mínim que us puguem veure, els que ara ens esteu veient vosaltres a través del nostre canal de YouTube. Gràcies per ser-hi i per ajudar-nos amb aquests 10 reptes que tenim per davant. Hem formulat noves preguntes i també hem escoltat noves respostes. Ens en queden encara moltes més. Moltes gràcies. Adéu-siau.